Devia tenir cap a 7 anys, tot i que he de reconèixer que em vaig equivocar, perquè aleshores esperava el primer fill i precisament jo no era pas allò que se'n diu un expert en criatures. Li vaig fer cap a 7 anys perquè era molt petit, menut, prim com un filaberquí, gairebé com els nens que podem veure a qualsevol telenotícies dels que parlen de camps de refugiats o dels horrors de qualsevol guerra. Duia pantalons curts, una samarreta que a temps devia haver estat multicolor, i unes bambes sense mitjons. Anava brut, molt brut. Duia els cabells llargs, molt llargs, i tenia la pell blanca, molt blanca, tan blanca que... Em dic Jordi Sierra i Fabra i això és un fragment de El nen que vivia als estels.